I ara què toca, Natàlia, doncs? Home, la festa major comença amb un bon pregó. Abans sí que ens agradaria dir que ens fa molta il·lusió celebrar els 50 anys de la nostra estimada escola amb tots vosaltres. Distingit públic, comença l'acte. Si voleu, podeu aplaudir. Bona tarda a tothom. Soc en Fermí Garriga, d'una generació que vam estrenar l'escola. Quan ens van proposar d'explicar una mica les sensacions i els records de quan vam venir a estrenar la nova escola, el cap es va omplir de records. Ara fa 50 anys, després. Pot ser difícil per les noves generacions pensar com eren les coses abans o com vàrem viure la nostra època escolar. Jo vaig començar a anar a l'escola aquí mateix, l'any 1967, on ara hi ha la Farga, hi havia l'edifici de les Escuelas Nacionales, que estava quedant petit i ja era molt vell. Era una escola antiga, com les que surten a pel·lícules situades a mitjans del segle passat. Tot i que nosaltres ja utilitzàvem els bolis Bic, els pupitres encara tenien el forat per posar el tinter. Era una escola que separava nens i nenes. On ara hi ha l'escola hi havia els dos patis, separats per arbustos. Tot i això, sovint les pilotes passaven d'un costat a l'altre, i molts teníem germans i germanes, així que, de fet, tots ens coneixíem força. Mentre enderrocaven l'escola vella i construïen la nova, vàrem estudiar l'edifici on ara hi ha l'Ajuntament, que havia estat una escola dels hermanos de la Salle. El 1973 vàrem venir al Menéndez Pidal, actual La Farga. Va ser com passar de la nit al dia. Quants canvis de cop. Edifici i mobiliari moderns. Un pla d'estudi totalment diferent. Compartir classe, nens i nenes. I tot això amb alguns mestres novells que varen saber, no sense dificultats, ensenyar-nos a aprendre. Després de tants anys, aquell grup d'alumnes i mestres encara de tant en tant ens trobem. Recordem anècdotes viscudes i parlem de com ens van les coses. D'alguna manera, en el fons, el que vàrem viure entre aquestes parets ens va convertir en una gran família. Ja fa 50 anys, però en els nostres caps és com si encara hi fóssim. Soc la Susana Ailagas García. La meva generació es la dels anys 80-90. Cuando nos enteramos de este maravilloso proyecto de celebración de los 50 años de la escuela, en el grupo de WhatsApp que tenemos los antiguos alumnos de mi generación, empezamos a pensar palabras que para nosotros fueran sinónimos de la Farga. Salieron palabras como orgullo, aprendizaje, solidaridad, amistad, cariño, huella, vínculo, caliu, gratitud, multiculturalidad, convivencia, inolvidables momentos, hermandad, unión, raíces y nostalgia. De todas ellas se desprenden lo que para nosotros son los valores fargueros adquiridos. Hemos estado hablando mucho estos días y hay una idea que coincide: la buena educación recibida. Si debo destacar algo de esta educación, es la humanidad que existe en este colegio. La Farga ha sido, es y estoy convencida que será un colegio que prioriza la persona sobre el alumno. Nos dieron conocimientos, obviamente, estamos en una escuela, pero además nos dieron la herramienta más importante de todas: creer en uno mismo. No negaremos que habían conflictos, así es la vida. Y castigos. Los bolivic, como dice mi compañero Fermín, se gastaban copiando 1000 veces alguna palabrota y se te quitaban las ganas de decirla. Mano de santo. Pero insisto, gracias. Gracias por formar parte de nuestra educación. Estuvimos en esta escuela desde la primera infancia hasta la adolescencia, etapa que tiene un peso muy importante en la vida adulta. Y ahora que tenemos las nuestras encaminadas, podemos decir que cumplieron con su objetivo. Entre nosotros hay personas emprendedoras, encargadas, sanitarias, educadoras y con diversidad de oficios. Incluso tenemos una artista profesional. Podemos decir que tenemos vidas estructuradas, con hijos o sin ellos.
pero con un lugar llamado hogar. Voy a ir terminando porque a mí no me faltan las palabras y me van a cortar el micro. Y acabaré como he empezado, agradecida. Gracias, gracias maestros y maestras, compañeros y compañeras por haberlo hecho posible. Em presento, soc l'Asha Baloui i soc exalumne d'aquí a la Farga, que vaig marxar al juny del 2011. Tinguent en compte tot el que acabes de dir tu, Susana, i que compartim moltes persones que els he fet grans aquí, podríem pensar que... Disculpeu-me. Com anava dient, tinguent en compte el que ha dit la Susana i que compartim moltes persones que ens hem fet grans aquí, podríem pensar que estem parlant d'una escola molt ben considerada dins del poble. Però malauradament, això no sempre ha estat així. Tot i ser una bona escola, capdavantera en molts sentits, sempre ha estat acompanyat d'un estigma que ha fet que no fos una opció per a moltes famílies saltenques. Curiós, no? I és que moltes persones tenen una imatge de la Farga totalment equivocada. La Farga ha marcat en mi la millor infantesa que podia haver tingut, gràcies sobretot al professorat, que sempre s'ha preocupat per oferir la millor educació en qualitat. Al sortir de l'escola i de cap a l'ESO no va tenir gens de dificultats en adaptar-me al nou curs. És més, m'adonava que anava força avançat a altres companys de classe, i com jo, de molts altres. Amb això vull desmentir totalment que aquí en aquest col·legi hi ha un nivell acadèmic baix. Hola? Ara, ho sento, imprevistos. Vinga, aprofito també per explicar que la Farga ha estat i és una gran escola, oberta i acollidora, on ha tingut cabuda d'alumnat divers. També ha fet sempre la diversitat i la bona convivència la seva marca, convençuda que és a la nostra infància on hem d'aprendre a conèixer-nos i respectar-nos si volem un poble nou, unit i cohesionat. Aquest tractament de la diversitat com a riquesa és un altre dels valors de l'escola que avui celebrem. Esperem, de tot cor, que aquest aniversari ajudi a conèixer més el projecte de la Farga dins del municipi i que puguem, entre tots, anar trencant aquestes etiquetes que ens perjudiquen. Moltes gràcies. Soc la Massava, faig 5è i soc la pregonera que representa l'alumnat actual de la Farga. Voleu que us expliqui què farem durant la festa major? Doncs som-hi, molta atenció. Avui, quan acabi el pregó, hi haurà la batucada dels nens i nenes d'I5 i 5è, amb la bona de res. Després, els marecs de Salt ens faran una demostració dels seus castells. I a continuació, en Ricus ens farà ballar i cantar. Demà serà un dia dedicat als exalumnes, exmestres i al claustre actual de l'escola. Hi haurà un sopar i un concert d'Alfonso Castillo. El dissabte al matí hi haurà jocs gegants aquí al pati i una cercavila amb els gegants de Salt i els de la Farga. Al vespre, l'AFA té organitzada una festa popular oberta a tothom. I com a fi de la festa, els Llables faran un espectacle pirotècnic. Fins aquí els actes de la festa major. Esperem que ho passeu molt bé i que d'aquí 50 anys torneu a venir per celebrar els 100 anys de la millor escola del món, la Farga! Molt bé, amics, ens trobem aquí en la festa del 50è aniversari de l'escola La Farga de Salt, coneguda abans amb el nom de Menéndez Pidal, que encara no sé d'on el van treure, aquest nom. I tenim aquí al nostre costat el senyor Josep Mitjà, que a part d'un molt bon mestre, havia sigut, crec jo, també director de l'escola. El primer director d'aquesta escola nova. Dic bon mestre perquè realment ho va ser de bon mestre, i jo recordo que quan a mi em van dir el proper curs te tocarà el senyor Josep Mitjà de mestre, tots vam saltar d'alegria, perquè m'agradaria que ens glosessis una mica
els records que tens d'aquella època. A veure què em penses de quan tu vas entrar i de tots aquells mestres que teníem, que tu ja saps com eren. Quin sistema pedagògic tenien? Ara t'ho anava a dir. Suposo que estàveu contents perquè els podia tocar un senyor Delgado, que era el pitjor del pitjor. Però bé, vosaltres, bé, éreu alumnes inquiets, moguts, però, bueno, jo tinc molt bons records. Hem d'especificar que érem 42 alumnes a la classe, a l'aula. I bé, alguna professora que jo estava parlant abans, doncs pobreta va començar de molt joveneta, no diré el nom, i nosaltres diguéssim que la vam estrenar, no?, de mestra, i pobreta va plorar i tot a la classe. Hi ha gent que no es mentalitza amb la tipologia d'alumnat, no? Tu has de saber que, bueno, cada alumne és diferent i que un col·lectiu pot marcar també la dinàmica de grup, Voldria dir una cosa jo de part meva, que és que si hagués de tornar a anar a l'escola, doncs m'agradaria tornar a la Farga i tornar a tenir els mateixos professors, exactament igual. Ara segurament em comportaria jo d'una altra manera, ara els entenc jo, tots aquells professors. Molt bé, no sé si vols afegir alguna cosa més, Josep. Donar-los les gràcies i, bueno... Les gràcies te'ls donem nosaltres a tu, especialment tots els alumnes que vam estar amb tu. Moltes gràcies, Josep. Em fa molta il·lusió de ser aquí. Gràcies per haver-me convidat. I, esclar, ha passat el temps, però la memòria no, que ara encara la conservem, poca. Doncs fa 50 anys, això, de l'escola vella d'aquí davant, que es va tirar a terra anys després, vàrem passar en aquest edifici nou. Jo tenia llavors 23 anys i no massa experiència. A més, venia del servei militar obligatori, etc. I m'espantava anar a aquest edifici, perquè dic, amb aquesta gent que bueno, entremaliats, dolents no, no n'hi havia cap de dolent, però entremaliats, moguts. Doncs anar a un edifici que tot era vidre i tot era enguixat blanc i tot plegat em feia angúnia. Us ho juro que no dormia cada nit, Però, bueno, va ser una experiència molt interessant. Avui estic molt content de ser aquí, d'haver identificat en penes i treballs els exalumnes. Esclar, al ser director aquí, jo només el primer any vaig fer classe, però els altres anys feia català, feia coses sueltes. Per tant, no us tenia a la classe i no recordo bé a tots. De totes maneres, us heu presentat, us demanava el nom i ja amb el nom em situava. Bé, doncs no em vull allargar més perquè això es faria pesat. Gràcies una vegada més i per molts anys. I donarem pas ja a en Alfonso. Començarem perquè no ho direm gaire fort, però ens volen fer plegar aviat. Farem veure que no ho hem sentit, però ja comencem a avançar. I mentre fem les postres pot començar el concert i convidem després a gaudir-lo, a ballar. A la barra m'han dit que digui que hi ha Ratafia i cava. Ratafia i cava, i ara també obrirem les portes per la gent que es vulgui afegir al concert. Per tant, seguiu gaudint i moltes gràcies. Continuem aquí en els actes de la celebració del 50è aniversari de l'Escola La Farga de Salt i ara tenim l'honor de tenir aquí a la nostra presència a la senyora Irene Rigau, que a part dels càrrecs que tenia la Generalitat, el més important per nosaltres és que va ser mestra de l'Escola La Farga. Bé, jo no vaig tenir el privilegi de tenir-la com a mestra, però vaja, me l'imagino. Irene, sisplau, glosa'ns una mica l'escola d'aquella època, com era, perquè jo crec que persones com vostè van portar saba nova en una escola que estava molt resclosida i que hi havia una sèrie de professors que ens ensenyaven així allò de l'ensenyament de con sangre la letra entra. Explica'ns una mica, a veure, com va anar tot plegat. Sí, va donar la casualitat que l'any 70 es va aprovar a nivell d'estat una nova llei general d'educació en què feia obligatòria l'escolaritat fins a 14 anys
i que els darrers anys, el 6è, 7è i 8è, ja hi havia d'haver una certa especialització. Això va comportar que s'obrissin places per mestres joves i nous i va donar aquesta coincidència que el sistema vell i les metodologies velles van quedar a l'edifici vell que després van a terra i l'edifici nou, la veritat és que era d'un model arquitectònic molt ambiciós que ens va permetre fer pedagogia activa, noves metodologies, noves maneres d'agrupar i la veritat és que hi vam posar molta il·lusió. I avui aquí estem celebrant aquesta il·lusió que després de 50 anys encara la sentim. Molt bé, i ara ens agradaria que ens expliquessis a veure alguna anècdota, no sé, de l'edifici nou, de l'edifici vell, és igual. Jo, per exemple, del vell, l'edifici encara el vaig conèixer, vaig tenir l'oportunitat de fer per bolitos encara, i el que em va quedar a la memòria va ser el sostre, que estava ben esquerdat, i un rellotge de paret que estava allà penjat a la paret, que estava tort, que tampoc no funcionava. La veritat és que sempre teníem la sensació que una part de l'edifici estava a punt de caure i jo el que recordo és com a l'hivern patinàvem a la part més propera a les Bernardes, el terra era tan humit que s'hi patinava molt. Quan vam arribar a l'escola nova ens vam trobar uns espais molt grans, ens vam trobar que cada grup dels grans no tenia una aula per si mateix, sinó que les ciències es havien de fer al laboratori, la plàstica a l'aula de pretecnologia, teníem un menjador esplèndid que hi menjava molta gent i que ho aprofitàvem per ensenyar a menjar. Ara mateix en Collell me recordava que jo els ensenyava a pelar la taronja amb forquilla i ganivet. O sigui, intentàvem que fos una educació integral, incorporant sortides, fent coses que ens feien molt, i anant introduint el català, que per part de molts alumnes doncs, va ser una manera d'entrar en contacte amb una llengua que encara no dominaven. Si això del català ho recordo jo també. I ara ja finalment una pregunta així una mica d'aquelles, no sé com podríem dir, peliagudes, no? Com us portàveu, com ho fèieu perquè no creguessin els alumnes, sinó aquests mestres que eren així una mica, com he dit abans, resclosits, com ho fèieu perquè es portessin una mica bé amb els alumnes? Nosaltres crec que vam ser respectuosos amb el professorat gran, però quan ells van veure que els nostres alumnes estaven contents, fèiem sortides, disfrutaven, la feina era ben feta, crec que allò va fer reaccionar i es van anar abandonant les forces, les maneres més tradicionals i dures que en algun cas existien. Molt bé, Irene, doncs moltes gràcies per tot, per tota aquesta ensenyança a tots els nens que van passar per les teves mans, nens i nenes, i totes les persones que vas conèixer, que et vam conèixer, vaja. Molt bé, gràcies, Irene. Hola! Com vas? Tot bé aquesta nit? Sí, molt bé, saps molt bé, una nit perfecta amb tots els companys de sempre de l'escola i molt bé, molt bé. A veure, una pregunta, com et dius? Jordi Servià. Molt bé, de quin any? 72. Aquesta escola què representa per tu? Bueno, això és molt, per mi molt, perquè m'he criat aquí tota la vida pràcticament, vull dir que és molt. I l'ambient també, perfecte, tot bé. I avui l'ambient com està? Bé, com una família, tots igual. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Hola, com esteu? Tot bé? Com et dius? Paqui. De quin any? Del 73. Som tots de 73. Tots de 73. Com esteu passant la nit? Bé, bé. Molts de records? Sí, bueno, sí. Heu entrat al col·le a veure les classes? No, nosaltres no. Nosaltres no heu entrat. Algú ha entrat d'aquí? Has entrat al col·le a veure les classes? No. Bueno, pues, a veure, busquem algú que hagi entrat. Va, anem-hi. Aquí el señor Valera, es un mito aquí, ¿eh? Sí, éramos los Valera, éramos los tres Valera, como los tres Reyes Magos, los tres Mosqueteros, los tres Cerditos, los tres Valera. ¿Cómo va todo el día hoy? Muy bien, bueno, la noche, el día no te lo cuento. Bueno, el día y la noche. Bien, fantástico. ¿Has entrado al cole? Sí. ¿Cómo lo has visto? Bien, pero no encontré mi chaqueta, que me la dejé en el ropero y no estaba. ¿Te ha gustado este encuentro de por ahora? Mucho. Qué bien queda, ahora dirá aquello de... ¡Te quiero, ¿no? TV3, sal. No, TV sal. Muy bien. Bueno, me alegro mucho que estés bien. Yo también, estamos besando, guapa. Que no nos hemos dado No, todavía no lo habíamos visto. No, a tu novio sí, pero a ti no te voy a dar. Ahora.
Hola, Com què et tal? dius? Diego, Diego. De quin any? del 63, Bueno. 73. Bueno, bon any. Som els avis. Bueno, però bueno, molt bé, no? I tant, perfecte. Com veus aquesta trobada? Perfecte, m'encanta. M'encanta, estic supercontent. La podríem fer cada any, no? Cada mig any, si pot ser. Sou molts aquest any, avui? 5. Bueno, està bé. Miraré que la pròxima siguem més. Molt bé, així I tant. m'agrada. Ok. Molt bé, bona nit. Gràcies. Hola, bona nit. De quin any sou? Ui, som de l'any 73, 77 i 76. Molt bé. Com veus aquesta trobada d'avui? Com la veu la trobada d'avui? Com la veu? Estupenda. Molt emotiva. Molt bé. Heu entrat a les classes? A totes. Sí. Com les heu trobades? Igual. Igual que abans. Igual Igual que 30 i pico d'anys abans. Molt bé, sou molts els reunits avui d'aquest any? Quantos? Sí. Tots aquests? Bueno. Va, doncs va, saludeu, va, tots aquests. Hola, bona nit. Com et dius? Cristina. Molt bé, de quin any? Del 1975. Molt bé, bon any. Bon any, molt bon any. Molt bon any. Com veus aquesta trobada aquesta nit? Ah, fantàstica, ens ho estem passant molt bé. Sí, fins i tot hem plorat una miqueta i tot recordant coses. Bueno, doncs està molt bé, molt emotiva. Molt. Sí, és un dia maco. La podríem fer cada any. No. Bueno, cada 5 almenys. Cada 5 sí, Cada cinc? Sí, home, cada 5 sí. Molt bé, molt de gust. Hola, com et dius? Natàlia. Natàlia, tu avui, de quin any? De què és el col·le? A veure, jo ara sóc la directora, fa 25 anys que faig de mestre aquí, però també havia sigut alumne. I, per tant, és un dia avui superespecial. Bueno, moltes... Com veu la trobada? Bé? Molt, molt. La gent ha respost superbé, s'ha omplert el pati i, a més, veure la gent que està tan contenta, no? Que tothom, d'alguna manera, té un vincle amb l'escola molt especial. Sí, home, jo també sóc alumne i, bueno, ja marcava fer aquesta trobada fa anys enrere, però bueno, ja me n'alegro que hagi fet ara. Sí. Cada 5 anys tenien que fer la trobada. Ah, ens ho apuntem? Vale, ens apuntem. Sí. Molt bé, molt de gust. Doncs res, merci. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Bona nit. Bueno, jo no li diré com es diu, perquè sé com es diu perfectament, Sí, es diu i tant, Mari. i tant. De quin any és, Mari, de Jo de Calvé? 66. Molt bé. T'ha agradat aquesta trobada? Molt bé, i estic molt contenta. Tenia moltes ganes de fer-la. Sí. Has entrat a dintre a les classes? No, no m'ha donat temps, he vingut tard. Bueno. Però lo tiene la memòria, Lo tiene la memòria. Sou molts aquest any? Jo solament, crec que solament he vingut Bueno, jo. però ja has estat de representació, tu Jo, sola. el meu curs està representat. Ja. Bueno, però ho recomanes per un altre I moment. tant que sí, una altra vegada, jo estic molt contenta, sí. Molt bé, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Todos son los más antiguos. Hola, bona nit. Com es diu vostè? Jordi Cullell, Jordi, de quin any és de la Farga? de l'any que... Bueno, quin any, el d'entrada o el de sortida? Bueno, el que vostè vulgui. Nosaltres sortim el juny del 75. I el d'entrada? El d'entrada, doncs, veritat, tinguent en compte que l'edifici, aquest edifici, només tenia... Quan nosaltres només hi vam estar 2 anys, doncs vam entrar al 73. Vull dir que va ser una estada molt efímera, però molt, molt intensa. Prova d'aquesta estada és el sopar d'avui, no? I com veu aquest sopar? Ai, jo, genial. Vull dir, a veure, veig la gent molt satisfeta, molt contenta, ens hem retrobat molta gent, cares que feia temps que no havia vist, inclús gent que no sabia que havia estudiat a la Farga, i avui els he vist aquí sopant. Vull dir que... Molts de records? Molts, avui és un dia de records. És un dia de mirar el passat, de mirar amb el temps totes les coses es posen més bé, no? I avui jo, no sé, un respirut, molt bon ambient, tinc molt bones vibracions. Jo m'alegro que hagi... Bueno, podria haver vingut una mica més de gent, però bueno, estic molt contenta també que hagi vingut tanta gent. La gent que hi ha és la gent que ha volgut venir. Bueno, molta gent ja sabem que potser no ha pogut venir, però vull dir, els que hi són convençuts avui aquí. I gent, doncs, que vull dir que portàvem temps sense veure'ls, gent que havia treballat aquí, o sigui, avui ha sigut com una comunió entre el que havia sigut els mestres i els alumnes. Jo me n'alegro molt. Moltes com aquestes. I tant, que puguem celebrar moltes. I tant que sí. Moltes gràcies. Com et dius? Fermí. Fermí. De quin any?
Igual que Igual. el company Jordi. Què t'assembla aquesta trobada? Molt maca, molt espectacular. Has vist gent que feia anys que no veies? Sí. El que passa que, bueno, com que amb la colla que estem, més o menys de tant en tant fem alguna trobada i amb els que estic aquí ja ens anem veient de tant en tant. Però hi ha algun que no te veus tant? Sí, hem trobat gent que no ens vèiem, sí, tant. Jo me n'alegro molt. Tot bé? Tot bé, molt bé. Gràcies a vosaltres. La Dolors va ser va començar al col·le, que ho explicarà ella una mica, Va ser, em sembla, que el curs aquest nostre, el primer que va tenir. Dolors, a veure, explica'ns una mica la història. Doncs sí, va ser els que vaig tenir complerts. L'altre eren petites substitucions i aquest, no sé, els meus millors alumnes. A 6è, 7è i 8è. Molt bé. Com et trobes? Aquesta trobada com la veus? Ai, fantàstica. Molt maco el retrobament i molt bé. Has dit gent que feia molt que no veia? Sí, i tant. Molts anys. Sí, molt maco. Una trobada molt bonica. Jo me n'alegro molt de veure't. Igualment, m'agafa. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Juli y he hecho un esfuerzo muy grande por estar aquí. Vivo en Madrid y he adelantado el viaje para no perderme este fiestón. O sea que muy bien. ¿Y tu hermana qué? Yo bien. Yo de aquí de toda la vida, de Sal. ¿Cómo veis este encuentro? Pues muy bien. Me ha hecho ilusión después de tantos años, madre mía. Yo llevo 36 años en Madrid ya, Me ha hecho mucha ilusión esto. Gracias a mi hermana Gema, que me da. Yo hablo poco, está fenomenal todo. Tienen que recordar más que se llaman en el Espidal y luego la Farga, pero bueno, aparte de todo bien. Bueno, pero aquí me falta un hermano. Por ahí está. Está pidiendo ratafia. Muchas gracias. Hola, bona nit. Com et dius? Josep. De quin any? De quin any què? Nascut o? Nascut o nascut? 68. Bueno, 60... Bon any, no? Sí, jo com ell, i bueno, ell un any més. No, tu també, 68, no? També igual, va, 2, 3. Molta gent de vostra quinta? Jo diria, sí, uns 15 o així. Sí. Ara a veure si podem fer una foto al final. Molt bé. Estaria bé si poguéssim muntar any per any una foto d'un lloc així, no? Perquè es veu bé. Vale? La trobada com la veus? Molt maca. He trobat gent que feia temps que no veia i gent també que veig sovint, però que... Has entrat dintre del col·le? Sí, ho he vist tot. Una mica canviat, però bueno, sí. Una mica canviat, És el davant, sí. Bueno. Molt maco. Moltes gràcies per venir. Com et dius? Carles. De quin any, Carles? Quin any vaig néixer o quin any vaig començar Quin any vaig néixer? El 70. Ah, és com jo, no? Clar, tu ets la Isabelita, no? No, jo soc l'Anna, tu venies de la meva classe. Això, Anna Garcia. Sí, així mateix. Com veus aquesta trobada? Molt bé, no? Trobo que això s'hauria de fer cada any. Jo també ho penso, però hi ha gent que diu cada 5. Bueno, també estaria bé. El que passa, bueno, esclar, que suposo que és una mica difícil també que pugui venir tothom, no? Hi ha gent que no se n'ha enterat, gent que no ho ha sapigut, però, bueno, vaja, que també està bé els que som. Bueno, els que són ja estan bé. Ja estan bé, sí, perquè som els que ens coneixem i que, bueno, que és molt maco, vaja, sí. Passa que és això que la memòria ja et falla, saps? Has conegut gaire gent o t'han tingut que dir molt els noms? Bueno, he conegut, el que passa que del nostre grup som poquíssims. No, hi ha més del grup B, em penso, que del grup A. No, del grup nostre, tu i jo, em sembla. No, en Lluís i algú més, però pocs. Vull dir que no sé. Sé que fa anys vam fer un sopar i eren molts més, però era només del nostre grup. Que, bueno, no sé. Però està molt bé, això. Bueno, mica en mica. Sí, recordar una mica els profes que teníem, que vam tenir, les castanyes que ens van fotre. Que, bueno, jo estic en contra del maltractament, però hauríem de trobar avui dia un terme mig, no? L'educació ni massa poc ni massa, no? Vull dir, ara també, segons quines coses, no sé, pobres mestres, vull dir, perquè és veritat. Bueno, una mica en mica, suposo. Ara un nen fa alguna cosa, es queixa i el pobre mestre ja, bueno, ja té la culpa. No era com nosaltres, no? No, nosaltres fèiem alguna cosa i castanya que ens baixava. Vull dir que... Bueno, va, a passar-ho molt bé avui. Molt bé, vinga, merci. Moltes gràcies. ¿Cómo te llamas? Carmen. La Carmen. Hoy la Carmen, ¿verdad? La Carmen Martín. Eso es, Carmen Martín. ¿De qué año, Carmen?
¿De qué año qué? ¿De qué año naciste? Ah, yo en el mejor año de todo el calendario. ¿69? Exactamente. En el 69. ¿Cómo te enteraste de este encuentro? Pues me lo dijo mi hermano, porque si no, no me entero. Me lo dijo él y aquí estoy. ¿Qué te ha parecido? Me lo estoy pasando bomba, porque la verdad es que hace 40 años que yo me fui de aquí y me ha encantado volver, me ha encantado. Yo me alegro, que te lo pases muy bien. Gracias. Muchas gracias. Adiós. ¿Cómo te llamas? Miquel Peña. Miquel Peña. De què any? 70, 1970. Com te vas enterar d'aquesta trobada? M'ho va dir el meu germà. Estàs fora, treballant o estàs aquí ara? No, visc a Quart, aquí al costat. Què te sembla aquesta trobada? Molt bé, l'hauríem de fer més sovint, no cada 50 anys. Podríem fer una als 55, abans de que es morim tots. Molt bé, jo que m'alegro, que t'ho passis bé. Moltes gràcies, Com et dius? Mary. De quin any? Del 88, jo soc mestra. Ah, vale, ets maestra de col·le. Sí. Vale. Com va organitzar tot això i tot ha estat bé? Explica'm una mica. Com s'ha organitzat? Sí. Ui, porta molt de temps, portem molts mesos treballant. Hi ha una comissió des de l'escola amb mestres, exmestres, exalumnes i bueno, ells ho han organitzat tot. Uns correntes. Home, està molt bé, tot superbé, molt maco, estem molt contents, eh? Moltes gràcies per fer-ho. A vosaltres. Va, vine aquí, on vas? Com et dius? David. De quin any? Tu ets alumne? Jo sóc exalumne i mestre. Molt bé. I què te sembla, aquestes dues funcions? Bé, bueno, jo vaig venir aquí fins a quart i ara porto 8 anys de mestre. I què t'ha semblat aquesta trobada? Bé, molt bé. Sí, una gran festa. Molt bé, moltes gràcies.